Això és veritat. La nova seu del govern a la Catalunya central comença a caminar. Això ho ha afirmat la delegada de l'executiu al territori, Alba Camps, que destaca que aquest estiu s'ha convocat el concurs d'idees. El nou edifici estarà ubicat als antics jutjats de Manresa i podria entrar en funcionament entre el 2026 i el 2027. Estem molt il·lusionats i molt contents tots, però clar, és un macroprojecte i per tant ha d'anar passant totes aquestes fases. Concurs d'idees, ara es començarà a pensar persones que es presentin o bufets o empreses començaran a pensar com podria ser aquesta nova seu, faran una mica de propostes, hi ha diferents etapes del concurs d'idees i a partir d'aquí anar gestant. Jo espero que d'aquí un temps us puguem ensenyar un plànol i dir, veus, més o menys doncs, anirà per aquí el projecte. Sí, però l'important és que ara sí ha sortit a licitar el concurs d'idees, per tant ara sí comencem. I que tardi el que hagi de tardar perquè és una obra gran, però almenys doncs, comencem a caminar. Camps també ha subratllat que el nou edifici no només facilitarà els tràmits al ciutadà, sinó que serà un canvi potencial per millorar la coordinació territorial entre els diferents departaments. Un edifici com aquest que permet que les diferents representants del territori de les conselleries siguin accessibles uns als altres, no? que no hagin de quedar a un lloc o una hora, no? És que estaran al mateix edifici, els tècnics també es podran prendre les sales de reunions, hi ha la idea de fer espais, no? que potenciïn aquest treball conjunt i coordinat des de diferents àmbits, Generalitat som un, no? Per tant anem a fer que treballem d'aquesta manera. Això per mi és un canvi potencial molt important de la construcció de la nova seu, molt, la manera de treballar. No som prou conscients de com acaba afectant un espai a la manera en què acabem treballant i jo crec que tot el que promet és positiu en aquest sentit. La previsió apunta que l'adjudicació definitiva sigui l'abril del 2020 i es puguin licitar les obres durant el 2021.